Hola! Com que Europa Creativa Media recentment ha publicat la nova convocatòria Slate Funding, hem decidit acostar-vos a aquesta convocatòria d'una manera més fàcil, sobretot si és la primera vegada que sol·liciteu ajut en el marc del nou programa 2021-2027. Benvinguts i benvingudes a Slate Funding, a New Beginning. El propòsit: permetre als productors ampliar, diversificar, innovar i consolidar la seva posició al mercat, treballant en diversos projectes en paral·lel. Els objectius: ser competitius al mercat europeu amb una millor estructura econòmica, facilitar la coproducció i, per tant, augmentar la capacitat de circulació d'aquestes obres audiovisuals a Europa i al món. Els requisits: tenir la seu en un país europeu mèdia, ja sabeu, els 27 estats membres més els països associats, com ara Islàndia, Noruega, Albània, Bòsnia-Herzegovina, Macedònia del Nord, Montenegro i Sèrbia. Tenir, com a activitat principal, la producció audiovisual. Ser una empresa independent i, molt important, haver produït i distribuït comercialment dos treballs en almenys tres països diferents del propi entre l'1 de gener del 2015 i la data límit fixada a la convocatòria. Els projectes. L'Slate Funding permet combinar el desenvolupament de 3 a 5 projectes: ficció, animació, documental de creació, per l'explotació comercial, bé sigui una peça, bé en una sèrie. Opcionalment, podeu afegir un projecte final, el desenvolupament i la producció d'un curtmetratge d'un director emergent. Els drets. L'empresa sol·licitant ha de posseir la majoria dels drets, ja sigui per originals com per adaptacions, relacionades amb tots els projectes a través d'un contracte signat i, en cas de coproducció europea, es permet un repartiment equitatiu dels drets. Els diners. La subvenció màxima de la Unió Europea serà la suma de les quantitats globals aplicables als projectes individuals inclosos a la sol·licitud, de 3 a 5, més un curtmetratge opcional. A la pràctica, això vol dir des d'un mínim de 150.000 euros fins a 510.000 euros. La capacitat operativa. No hi ha necessitat de justificar un determinat percentatge per la vostra part. En cas de ser seleccionats, potser haureu de superar una determinada prova de capacitat operativa financera per tal d'aconseguir el 70% del prefinançament d'aquesta subvenció. Aquest test es basa en poder demostrar que disposeu de recursos estables i suficients per implementar el projecte i els coneixements i les qualificacions per tirar-ho endavant. Els punts. Podeu obtenir, com a màxim, els punts següents en aquests criteris: rellevància, 35 punts; qualitat dels continguts i activitats, 30 punts; gestió de projectes, 20 punts; difusió, 15 punts, i heu d'arribar a obtenir un mínim de 70 punts sobre aquests 100 per mantenir-vos en joc. Les paraules màgiques, aspectes crucials a tenir en compte en la vostra sol·licitud: qualitat, viabilitat, potencial transfronterer, valor comercial, innovació, cooperació, és clar, creativitat, però sobretot coherència. Els du algunes coses que heu de fer: desenvolupar estratègies de màrqueting i distribució per millorar el potencial d'abast de l'audiència; desenvolupar estratègies adequades per una indústria més sostenible; garantir l'equilibri de gènere, la inclusió i la diversitat. Els don'ts, alguns errors a evitar: no inicieu la producció abans de 10 mesos des de la data límit. No envieu una proposta de curtmetratge de més de 20 minuts i no més de 36 mesos per completar el vostre paquet de projectes. Això potser es pot negociar arribat a un punt determinat. Projectes no elegibles: enregistraments en directe, jocs en televisió, tertúlies, programes de cuina, revistes, programes de televisió, reality shows, programes educatius, pedagògics, documentals de promoció del turisme. La plataforma, la FTOP, Funds and Tenders Opportunity Portal, és el portal a través del qual es sol·liciten els ajuts i on podeu trobar, una vegada inicieu la sessió, la part A, amb la informació administrativa, la part B, amb la descripció tècnica del projecte, informació que permet valorar els criteris d'adjudicació i que inclou la definició de paquets de treball i lliurament, els famosos deliverables, i la part C, amb les dades relacionades vinculades a l'empresa sol·licitant. I, per suposat, el PDF amb la informació sobre les obres cinematogràfiques anteriors, el qual es generarà a través de la base de dades Media.
Els annexos. Tingueu a punt el dossier creatiu dels projectes presentats a finançament. La plantilla és obligatòria. Acreditació de la titularitat dels drets i dels drets d'adaptació, si us calen, de tots els projectes presentats. Documents acreditatius de coproducció, distribució i finançament de tots els projectes i la declaració de propietat i control, és a dir, el desglossament de la participació. I això va amb una plantilla obligatòria. Fins aquí aquest resum del que podeu trobar llegint tot el material recollit a les bases i en altres documents. De part de l'Oficina Europa Creativa d'ES Media Catalunya, esperem que aquests consells us hagin resultat útils i us convidem a consultar-nos sempre que us faci falta, a través de la nostra oficina o qualsevol altre desk media de la xarxa d'oficines. Gràcies.